Molt bé, Pichi, anem amb les preguntes. Amb un sí o un no. Dispara. Pugeu-me una sintonia d'atenció, sisplau. Prefereixes que guanyi la Champions al Bayern abans que el Real Madrid? Sí, home, perquè està Guardiola del Pep, sí. T'agrada més el futbol que juga l'Atlètic que el Madrid? El futbol en si, no. El Madrid guanyarà aquesta temporada la Champions? La pot guanyar. Sí o no, és molt difícil. La pot guanyar, té opcions, té opcions. És bon entrenador? No, tampoc m'importaria el guió. Perdona que em sortia del sí o no, el guió de repetir la de Lisboa, però canviant el guanyador. Tampoc m'importaria. Pichi, és bon entrenador, Zidane? No ho sé. Jo crec que portem molt poc temps i no és el mateix entrenar un equip modest que un equip gran. Quan Zidane va passar el primer equip, el Castilla no anava bé, el va agafar Ramis i el va col·locar, va guanyar 6 partits seguits i el va col·locar líder. Aleshores, Ramis és millor que Zidane? No ho sabem. Confies en que el Barça guanyarà la Lliga? Sí, estic totalment convençut. Guanyarà el Barça els 4 partits per aconseguir el doblet? Fixa que el més complicat és el del Sevilla, però entenc que sí. I per tancar, Neymar arribarà a ser el millor del món? Sí. Molt bé, doncs fort aplaudiment per la sinceritat de Pichi Alonso. Ah, però ho havia de dir el que pensava? I tant.